Visions impossible. Contrabandistes a la festa. Perché? Escolta una cosa. Ja per fi he descobert... ¿De qué? No sabe Ja cómo he- decir. Tu qui diries que ha inventat el multiverso? Això és que fa poemes, no? Però tu és que té verso. No? Pasa. Que bueno. El tema del multiverso existeix des de segle XIX, tio. I saps què va inventar? Els contrabandistes, tio. Què m'estàs contant? Els contrabandistes, tio. Estic flipant. Altre que estic ben permès. I... Pequeña contrabandistes en la festa de Moro, tío. Porque claro, son de la época de franceses, tío, de Napoleón, tío. Yo me inventé una fiesta que fuera contrabandistes y gabachos. Los romanos y cartagineses, los moros y cristianos y contrabandistes y gabachos. Y habría que crear una fila de soldados de Francia, ¿no? Navaces contra bayonetes. Sí, es una buena idea, tío. Ya per Toledo, tío. Violeta Toledo. Sí. Apuesto que eren molt cristians, però que estaven ben marcats, tio, pel tema este, tio, fer la festa de contrabandistes de gabachos, tio. Que seria gran, m'enviem a tots els contrabandistes de Sira, per allà, a fer lava, tio. És broma, no? Bona canta. És tot broma. Jaume I i els seus col·legues van trobar un portal temporal i van anar a l'època dels contrabandistes. No té tot el temps. I, claro, van portar a Curro Jiménez i companyia perquè l'ajudaren a luchar contra els moros. Però van anar en cavall i tot. Tot, vale. Estava Jaume I apretadíssim, tio. Estava lluitant contra els moros, tio. Perdien, tio, i de repente, tio, Jaume I se'n va anar a una cova, tio. La cova al camell. Això està I, tio, va trobar un portal, tio, un Stargate. I de repente, va morir tota il·luminària i tot això. I va dir, hòstia, anem a fugir. I van clavar ahí. I quan van eixir, estaven ahí els contrabandistes en una fogata, tio, ¿sabes? I mira, que estem luchant contra la RAC i companyia i mos fa falta ajuda. Van dir, no, i... Diu a mi, ayúdame a lluitar contra moros, ¿sabes? Quines armes teniu? Claro, y estos tenían trabucs, tío, y yo me primero eso tenía padre, Dios, tío. I ells tenen una base que peguen hasta aquí. I van els contrabandistes pel Stargate en Jaume I van carregar amb moros Pim pam. i després se'n van tornar. Però això va quedar ahí, tio. I algú va fer la primera fila de contrabandistes i això en recordant-se d'este tema. Això certificada. I d'ahir s'explica el tema de per què hi ha contrabandistes, filats de contrabandistes en la festa de moros. Jo pensava que els contrabandistes decien tengo un boquín de algo así. Era algo bestia. Tinc una carroca o algo así. I anava a tirar el contrabandista. Pam, pam. I res, tio, això és el que volia contar-te, tio. Moros. De què serà así? Tenim que investigar. Però és una casualitat, tio. No digo que lo superes. Igual no. Igual no.